Gràcia va ser dels primers llocs que va tenir una vocalia de la dona. Precisament aquest any celebra el 40è aniversari de la seva creació. Va ser l'any 1975 quan la Conxa i altres companyes seves de l'Associació de Veïns de Plaça de Ceps van assabentar-se que a Cuba s'havien fet unes jornades dedicades a la dona. Vam pensar que aquí també les dones podíem lluitar pels nostres drets d'alguna manera més específica. I vam proposar de fer la vocalia de la dona dins de l'Associació de Veïns. Va ser una de les primeres de Barcelona i de seguida, vull dir, va ser molt activa, es van apuntar més dones, vam fer moltes activitats, moltes xerrades informatives. L'any 1976, la vocalia de la dona de Gràcia va participar en les jornades de la dona que es van fer a la ciutat. En els seus inicis, la vocalia es va centrar en la lluita pels drets civils de les dones. Després va arribar una nova etapa marcada per la violència de gènere. Era molt agradable amb tothom. Semblava una bona persona. Com és el 99, arrel de l'assassinat d'una noia, de la Maria Ángeles Chiván, doncs era això, sensibilitzar i anar xerrant i anar estenent la idea que es tractava d'un problema social. I van posar en marxa el que era el dia anual de contra la violència de les dones a Gràcia. En aquesta mateixa etapa, la vocalia va aconseguir un punt d'informació i atenció per a les dones a Gràcia i es va fer una diagnosi per veure les necessitats de les gracienques. També es va veure la importància de recuperar la memòria històrica de les dones del barri amb una exposició fotogràfica de les gracienques del segle XX. L'exposició va ser una manera de posar en contacte dones de diferents generacions, fent valorar el que elles havien fet durant tota la seva vida al barri, que es veiés al barri, però que també es veiés la presència femenina. També com a part activa del barri, per visibilitzar la seva tasca i sensibilitzar els veïns, van participar en una festa major al carrer Igualada i es van introduir en els mitjans de comunicació graciencs. Una de les seves últimes fites assolides va ser la inauguració del 2009 de la plaça de les dones del 36, en homenatge a les dones que van viure la Guerra Civil.